Durant el període de 49 dies de Sefirat HaOmer, al Beit HaMikdash, al temple de Jerusalem, es feien ofrenes d'ordi, ofrenes d'aliment per animals. La idea que hi ha darrere d'això és que durant els 49 dies del Sefirat HaOmer fem un treball de perfeccionament de la nostra psique, de la nostra component emocional. I precisament això està connectat amb la nostra ànima animal i, per tant, això està simbolitzat per l'aliment d'animals que s'ofrenava al Beit HaMikdash. En canvi, quan arribem al dia 50, l'ofrena era de blat, perquè és aliment d'humans. És a dir, durant aquest treball del conte de Sefirat HaOmer, idealment el que havíem aconseguit promocionar la nostra ànima animal a un nivell humà. I en aquest cas, el context del dia 50 no el fèiem nosaltres, sinó que el feia el Kadosh Baruch Hu, perquè era el que ens atorgava i el que ens atorgarà Be'ezrat Hashem en el futur la nostra ànima perfeccionada, la nostra ànima humana completa. Shalom.